estem deixant un any enrere, que ha sigut un any bastant dur, però no ens adormim que el que ens ve també ens venen les seqüeles i si aquest any entre el final de Covid, el tema de la guerra i alguna coseta més ens ha succeït, doncs ha estat un any de circumstàncies molt especials, tot i crec que al final ho hem pogut salvar bastant bé, però hem d'estar molt alerta perquè jo crec que el que ens ve també ens crearà molts problemes i el que no volem és deixar ningú enrere, estarem alerta. I va acabar aquest projecte i aquestes subvencions van anar a parar a Vilafranca, que es va treballar millor. Però jo crec que n'hi ha espai per un altre de ser de viveristes. Sí, això és veritat que amb aquest mandat s'ha treballat molt bé, s'ha treballat frec a frec entre tots els partits, inclús s'ha elaborat un pla d'habitatge molt complet, han demanat competències a la Generalitat, estem amb això, perquè sí que és veritat que nosaltres som els que coneixem més el dia a dia i els problemes que n'hi ha podem ficar per anys al moment, no esperar que vingui de la Generalitat, ens ho mirin, i això ens ho ha traçat molt. I quant al tema de vivendes, sí que és veritat que n'hi ha aquest projecte que està bastant avançat, però també és veritat que nosaltres en un principi en aquest espai no ens agradava per fer això, no? Al final el projecte és molt maco, però és un espai dels pocs espais grans que queden dins del poble, també és veritat que ja n'hi ha, em sembla que 3 blocs més de vivenda social, això pot donar la sensació de crear una mica de gueto, jo crec que ho han repartit, van demanar fer-ho en altres espais, que al final també s'estan treballant, intentant buscar cooperatives perquè puguin... Home, jo que sigui molt més estable, el problema de que no tingui gent és que és això, és que tu arribis a l'estació i no passi l'hora que ha de passar, o passi un bus que no està a les condicions que ha d'estar, que es variï molt la ruta, vull dir, és que portem uns anys que tots són canvis i no hi ha estabilitat amb aquest servei. De tota manera estem contents, ara el problema serà recuperar la caserna de l'ocupació que n'hi ha, no? Perquè l'han recuperada, però no és veritat que l'han recuperada, està ocupada aquesta caserna, que quan ho vam denunciar alguns van dir que no estava ocupada, que era una protesta social, ja veiem que no, que de protesta social res, que és una ocupació i que està donant molts problemes als veïns. Ells l'altra vegada ho van entendre malament, es pensaven que des del Partit Socialista no volíem el porta a porta. Sí que el volem, però es pot millorar. N'hi ha espais que podem, sobretot els grans espais on hi ha grans blocs o moltes vivendes, que es pot fer un sistema mix, que això ajudaria a millorar molt. Jo crec que hi ha hagut aquí un problema de precipitació. Hem volgut, perquè la voluntat jo entenc que la voluntat del govern i de la regidoria era millorar el sistema, no? I es pensaven que anàvem amb un porta a porta premium, no? Però ens hem precipitat, hem anat molt de pressa, no calia anar tan de pressa. Si hem prorrogat altres contractes, podien haver prorrogat aquest.